Dimarts, els Mossos d'Esquadra van desallotjar l'antiga caserna de la Guàrdia Civil de la Barceloneta i aquest matí un grup de joves l'han tornat a ocupar. Els joves han tingut el suport d'un grup de veïns que portaven una pancarta en defensa de l'antic centre social Milers de Viviendas. 8 ocupes s'han encadenat a les reixes de les finestres i un altre grup ha entrat a l'edifici i ha desplegat una gran pancarta a la façana. Ocupes i veïns reclamen que al solar de la caserna no s'hi facin pisos, sinó equipaments socials, com ara un casal d'avis. Thank you.